Companyes, companys, comença una setmana decisiva. Este matí s'ha confirmat que dimecres i dijous serà el ple d'investidura. Es consolidarà una etapa de progrés i cohesió territorial a Espanya. Estos dies estem patint la ira i el rencor d'aquells que no accepten la democràcia quan els resultats no els afavoreixen. No es pot ser equidistant front a la violència física, verbal o intimidatòria. Quin argument és l'insult? Respectem les manifestacions, les opinions contràries a l'amnistia, però exigim respecte a aquells que volem progrés i concòrdia. Gràcies per la dignitat que representa cada un de vosaltres, cada militant del Partit Socialista. Serenament, però amb contundència, respondrem front a la barbàrie. Cada agressió a les nostres seu, a cada militant, tindrà resposta davant la justícia i en l'acció política. La democràcia dijous parlarà. I els demòcrates, tot i discrepant legítimament, han d'acceptar-la. Així, per voluntat del PP, tenim el Consell més reaccionari de la història de l'autogovern, però mai hem dit que és il·legítim. Ànim, companyes i companys, ens volen amedrentar feixistes de sempre i altres aliats. Mai ho han fet, ara tampoc ho aconseguiran. Força!